of December is now being celebrated in many countries as Human Rights Day. One hopes that this observance will spread to all countries, because the more the day is celebrated, the more people throughout the world will be brought to think about the observance of human rights and freedoms within their own lands. El 10 de desembre de 1948, ara fa 65 anys, l'Assemblea General de les Nacions Unides va adoptar la Declaració Universal dels Drets Humans. Gràcies a això, avui, els drets humans estan presents en cada moment de la nostra vida quotidiana. Tots aquests articles formen part de la Declaració Universal dels Drets Humans, un document que conté els 30 drets fonamentals que han de formar la base per a una societat democràtica. Els drets són universals, inalienables, interdependents, indivisibles i no discriminatoris, i han de ser respectats, protegits i complerts pels estats i pels individus. Just acabada la Segona Guerra Mundial, on van morir uns 60 milions de persones, i amb la voluntat d'evitar que es tornessin a repetir atrocitats com l'Holocaust, la comunitat internacional es va posar d'acord en la necessitat d'elaborar un document que reflectís els drets bàsics de tots els individus del món. Per aconseguir aquesta tasca, les Nacions Unides crearen la Comissió de Drets Humans. Al capdavant hi situaren per unanimitat a Eleanor Roosevelt, la vídua del president Franklin Roosevelt i coneguda activista política pels drets civils als Estats Units. Roosevelt va presidir una comissió amb delegats de tot el món i de totes les ideologies, amb l'objectiu d'aconseguir trobar consens en un document de text senzill i intel·ligible per a tots els homes i les dones i que totes les religions i ideologies s'hi veiessin representades. El 10 de desembre de 1948, només 3 anys després del final de la Segona Guerra Mundial, es va aconseguir que tot el món es posés d'acord en un mateix document, en una manera comuna d'entendre què eren els drets humans bàsics. So that we reached the stage, gentlemen, in which by an enormous vote and without any direct opposition, this Assembly has adopted this very important declaration. La majoria d'observadors creuen que no s'hauria arribat a una fita tan important si no hagués estat pel lideratge d'Eleanor Roosevelt. Amb poc més de 60 anys d'edat i malgrat no tenir formació en dret, ella va saber trobar la manera de superar tots els obstacles que representaven negociar amb tantes ideologies diferents. Per fer-ho, va establir relacions personals amb tots els delegats, invitant-los a sopars i socialitzant amb ells, i va liderar el complex debat de manera ferma i incansable. Eleanor Roosevelt
no es va rendir fins que va tenir la declaració a les mans. We stand today at the threshold of a great event, both in the life of the United Nations and in the life of mankind. This Universal Declaration of Human Rights may well become the international Magna Carta of all men everywhere. La declaració és molt valuosa perquè, tot i que no és d'obligat compliment, té un pes moral molt important i és respectada per la majoria de països del món. A més, té el rècord Guinness com el document més traduït de la història. Des de la seva adopció, la declaració ha estat la pedra angular del sistema internacional de drets humans i ha donat peu a convenis i instruments que sí que són d'obligat compliment. Creo, y es necesario recordarlo constantemente, que los derechos humanos son una de las mayores conquistas de la humanidad, ¿no? Yo pienso que es la mayor conquista del siglo XX. La declaració, 65 anys després de la seva redacció, és avui dia l'arrel d'un complex sistema de mecanismes destinats a promoure els drets humans universals i fer front a les seves violacions. Aquests mecanismes estan recolzats per l'Oficina de l'Alt Comissionat pels Drets Humans, creada el 1993 a la Conferència de Viena i que depèn del Secretari General de les Nacions Unides. El sistema es basa en dos tipus de mecanismes, els mecanismes convencionals i els mecanismes extraconvencionals. Els mecanismes convencionals són comitès d'experts independents que monitoritzen la implementació dels tractats bàsics sobre els drets humans sorgits de la declaració. Aquests tractats són d'obligat compliment. Hi ha un total de 9 comitès, com per exemple el Comitè contra la Tortura, per l'eliminació de la discriminació contra la dona, pels drets de les persones amb discapacitat, entre d'altres. Els mecanismes extraconvencionals estan basats en la Carta de les Nacions Unides. Per una banda, hi ha el Consell de Drets Humans, antiga Comissió de Drets Humans, un òrgan subsidiari de l'Assemblea General creat el 2006 i format per 47 estats membres. El Consell formula recomanacions sobre la situació dels drets humans a l'Assemblea General i realitza un examen periòdic universal cada 4 anys i mig als estats sobre el compliment de drets humans. D'altra banda, hi ha els procediments especials del Consell de Drets Humans basats en l'activitat d'experts independents que informen i assessoren sobre temes específics de drets humans o sobre els drets humans en països concrets. Los procedimientos especiales son un instrumento muy útil para conseguir desde el Consejo de Derechos Humanos que los derechos humanos se cumplan. A mí me gusta decir que son como las manos o los ojos de ese mecanismo de Naciones Unidas para el cumplimiento de los derechos humanos. Aquests experts poden ser relators especials, experts independents o grups de treball. En concret, els relators accepten demandes de col·lectius, ONGs o individuals, en fan informes i les transmeten als estats. Los relatores no pueden realmente evaluar qué es lo que sucede en un país si no tienen un apoyo importante de la sociedad civil. Entonces, si no hay colectivos civiles que en cierta medida ofrecen datos y colaboración a los relatores que van a evaluar qué es lo que sucede en ese país, pues todo es mucho más difícil. Por eso es tan importante que la sociedad civil sepa que esos instrumentos están para el cumplimiento de los derechos humanos y que se debe contactar con ellos, denunciar, aportar datos, etc. L'Associació per a les Nacions Unides a Espanya és una ONG que serveix de vincle entre la societat civil i el sistema de les Nacions Unides. Fundada el 1962 per un grup de diferents personalitats de la societat catalana i liderada pel doctor Antoni Puigvert en el complicat context històric de la dictadura, sempre ha tingut com a objectiu fonamental la defensa, promoció i difusió dels principis de les Nacions Unides i dels drets humans, i ha fet d'aquests l'eix principal de les seves activitats i també a nivell internacional com a membre de la Federació Mundial d'Associacions de les Nacions Unides. Els drets humans comencen a casa nostra i estan presents cada dia en la nostra vida. Cal que tinguem més consciència de que ens pertanyen i cal que entenguem que és una responsabilitat nostra respectar-los. Llegim la declaració. Llegim la declaració, compartim-la amb la nostra família, amb la nostra comunitat, perquè així puguem seguir celebrant molts més aniversaris.
On comencen al cap i a la fi els drets humans universals? En llocs petits, ben a prop de casa. En llocs tan petits i tan a prop que no es poden veure en els mapes del món. Tanmateix, són el món de cada persona, el barri on viu, l'escola o la universitat on va, la fàbrica, l'empresa agrícola o l'oficina on treballa. Aquests són els llocs on tots els homes, les dones, els infants volen ser tractats en igualtat davant de la justícia, amb igualtat d'oportunitats, amb la mateixa dignitat, sense discriminacions. Si aquests drets no tenen significat en aquests llocs, en tindran ben poc en qualsevol altre. Sense l'acció de la ciutadania en la seva defensa a prop de casa, ens serà impossible observar un progrés en el món a una escala més gran.